Heu vist, a l'inici dels esports, les Illes Balears tindran un nou representant als Jocs Olímpics. Qualify to Rio 2016 from España, Jouba Sissoko. Aquest és el moment en què el boxejador Jouba Sissoko ha aconseguit el bitllet per Rio. El mallorquí d'origen senegalès s'ha penjat la medalla de bronze a Colòmbia en el darrer preolímpic que repartia places pels Jocs. Sissoko ha superat l'indi Goyat Nerrag i competirà a Rio en la categoria de menys de 69 quilos. Si no hi ha cap sorpresa, 15 esportistes de les Balears seran als Jocs. Medalla